T'agrada l'art però també la física? O et flipa la biologia i també escriure? I ara què? Què estudies? Estàs perdut o perduda? No et preocupis, avui t'ajudo a veure graus si tens interessos molt diferents. Primer, una eina que et pot ajudar molt a conèixer-te. El test de les 16 personalitats. Un test completament gratuït que a través d'unes preguntes sobre el teu comportament, pensaments o decisions que prens, et classifica una de les 16 personalitats. Per exemple, si ets INFP, seràs més en unes carreres més humanístiques i creatives. Si ets ENTJ, seràs més de liderar projectes o crear negocis. I si ets INTP, t'has fet per investigacions i pensar a fons. I és que aquest test no decidirà per tu quina carrera és la millor o no, però et pot donar pistes de com ets i quina carrera encaixaria millor. I és que la clau és entendre que pots trobar graus que combinin diferents mons. Si t'agrada l'art i la ciència, pots fer disseny de videojocs, animació 3D, neurociència o arquitectura. Amb literatura i ciència trobem comunicació científica, psicologia i humanitats i neurociència. Si t'agrada molt l'empresa però també ets molt creatiu, pots fer màrqueting o publicitat i relacions públiques. I també trobem una carrera que combina la filosofia, la ciència i la tecnologia. I és que no has de triar entre A o B. Pots trobar un camí A més B.